El cap vespre s'han esquinçat el Nígols i han permès veure un poquet el sol, sobretot a punts del sud de les illes, també a punts del Ponent. Són imatges de Santa Ponça, avui cap vespre, moment de la posta de sol, amb unes temperatures que avui a Santa Ponça s'han mogut entre els 12 graus de mínima i els 17 de màxima. Ja veus com estava la situació marítima en el cas de la badia de Santa Ponça. Al vespre avui han tingut un dia majoritàriament gris, tapat, i el que comentàvem, a partir del cap vespre sí que han tingut algunes estonetes de sol, el Nígol no eren tan abundants, però vaja, en fem un petit repàs del que ha estat el dia d'avui, aquesta jornada, i ho fem en forma de fotografies. El dematí de prest teníem aquests Nígols baixos, boires, també molt de capells que tapaven els cacrucuis de turons i també putxos. Ja veig el Puig de Maria apollant-se ben tapat per aquesta boira. I a poc, així com passaven les hores de cada vegada, els Nígols tenien la base un poquet més alta, ja no precipitava i això sí, continuava encara el cel bastant ennigulat, sense cap estona de sol. Hem hagut d'esperar el cap vespre perquè s'estiràs un poquet, encara moltes restes d'ennigulades, però ja veus que la Marçal començava a estirar-se un poquet, també en aquest cas cap a Solla, Valldemossa també, i és que és curiós perquè dins la mà l'ambient era totalment assolellat. Moment ja de la posta de sol a Palma i anirem fins a Menorca, dues imatges també amb aquesta posta de sol des del migjorn gran a Menorca i tornem a Mallorca amb aquests Nígols que comentàvem. Més esquinçats que no el dematí, ja eren Nígols mitjans, res a veure avui de matí i amb aquestes estones de ressol i sol que podrien tenir i acabarem amb aquestes postes de sol a darrera hora del cap vespre, en aquest cas imatge vista des de Sant Llorenç. Bé, repassem aquestes temperatures màximes. Avui han estat molt homogènies a tot arreu, s'han situat entre els 16 i 19 graus. Tot i estar tapat i que no hi hagi hagut radiació, la temperatura era alta, 17 graus també en el cas de Ciutadella, 15, un poc més baixa a Banyalbufar, però baix arribàvem fins als 19 a Sant Francesc, també a Campos, 17 a Eivissa, 18 a Porreres, a Llucmajor, també 18 en el cas de Pollença. Repassem més coses, perquè les imatges del satèl·lit Meteosat ens denoten aquesta línia de nigulades que era precisament a damunt de les illes, perquè a dins mà ja tenien aquest ambient assolellat i amb aquesta borrasca situada a punts de la península ha plogut bastant, zones com Tarragona entre 20-30 litres per metre quadrat, també Andalusia entre 15 i 30 litres per metre quadrat i aquesta pertorbació, el moviment que farà és que s'anirà cap al nord d'Àfrica i dimarts entrarà de Tunísia cap a Còrsega i Cerdanya i farà que tinguem un dia bàsicament amb precipitacions en forma de ruixades. Ara ho comptem tot, però primer coneguem aquesta precipitació que era sobretot de matinada, de matí de prest, poqueta cosa, però tot va sumant i és que de fet Pitiuses i també en el cas de Menorca, poqueta cosa, un litre per metre quadrat a Eivissa Vila, també el cas de Sant Francesc a Formentera, un litre també a Ciutadella i entre 2 i 4 a Mallorca, molt de punts de Mallorca plovia això, 2, 3 litres per metre quadrat, 4 en el cas de, per exemple, Llubí, però vaja, en conjunt, 2 litres per metre quadrat, a Inca, 2 també, a Alcúdia, plogudes que serveixen per poc, però van sumant. Bé, repassam ja aquesta previsió per demà, que ens indica un dia majoritàriament tapat. El dematí seran Nígols alts, mitjans, en el cas de Menorca, poqueta puja, però sí que podria caure qualque petita precipitació, molt poqueta cosa. El vent demà girarà a component nord, serà de gregal, podrien tenir ja en qualque cop moderat, nord de l'illa i també punts del llevant. Temperatures que, si fa no fa com avui, podrien baixar lleugerament respecte a avui i se mourien entorn dels 16-17 graus a Menorca. Repassant ja aquesta previsió a Mallorca que ens indica un increment del Nígols, sobretot passar al revés que ha passat avui. Avui de matí començàvem amb aquest cel carregat. Demà pensam que els Nígols a primeres hores seran alts i també mitjans, però cada vegada seran més baixos i podrien deixar precipitacions a partir del migdia, cap vespre, sobretot punts de la Serra de Tramuntana i també el sud i ponent de Mallorca, en conjunt molt febles, molt poqueta cosa, però sí que tindrem aquest cel majoritàriament tapat. Tot i això, la temperatura mínima, pensant que baixarà respecte avui a l'interior de Mallorca, ens mourem amb aquests 6-8 graus de temperatura mínima, però després les màximes, novament,
entre aquests 17-18 graus de temperatura. A Eivissa i Formentera sí que aquestes precipitacions podrien ser poc més destacables, així tot també parlam de precipitacions en conjunt febles, però qualsevol ruixada que podria ser moderada. Pensam que és allà on hauria de ploure un poquet més, encara en Lluís, tot i això només farà qualsevol ruixada. Primeres hores del matí, també a migdia, pensant que el cap vespre no pareix que hagi de ploure tant, si tot la temperatura tampoc no baixarà, temps, podríem dir, agradable pel que fa a la temperatura, que es mouria amb aquestes màximes de 7-18 graus. El vent també serà de component nord, majoritàriament de gregal. Situació marítima, ja ho hem comentat, que entraria aquest vent de gregal, això farà que la mà vagi un poquet més alterada, és que podria bufar en qualque cop moderat, sobretot a Mallorca, també a Menorca. Aquest dia es tenia en situació marítima molt tranquil·la, demà tindrem un onatge entre els 50 i 70 centímetres i pensem que estarà un poc més mogut, sobretot a Menorca i també al nord de Mallorca. I la banda previsió pels pròxims dies, dimarts, és quan aquella pertorbació se situa entre Tunísia i també Còrsega i Cerdanya, no està en la part més activa, però així tot podria deixar algunes ruixades, qualque tempesta a punts del sud de les illes i també se notarà que baixarà de manera lleugera la temperatura, el vent de tramuntana i gregal que farà que tinguem aquesta situació marítima també alterada, ones d'un metre i mig, dos metres d'altura al nord de Menorca, lleugerament més baixes, però encara així tot també estarà la mà complicada al nord de Menorca i parlaríem això, d'aquestes ruixades d'aquí i allà disperses, però amb un dia majoritàriament tapat, gris, amb aquestes precipitacions que pensant que és el dia que hauria de fer un poquet més pel que fa a pluges. Dimecres, al dematí, encara ambient carregat, sobretot a Menorca, també al nord de Mallorca, així com avanci la jornada, sobretot a partir del migdia, tindríem moltes més estones de sol, encara restes de núvols a Eivissa i a Formentera. Dijous, per ja sé que tindrem més estones de sol, però encara tampoc no acabarà de fer net, mínimes que seran més baixes, però sí que les màximes quedaran sense gaires canvis. Un dia majoritàriament assolellat, però encara en restes de nuvolades a punts de Mallorca i també d'Eivissa i a Formentera. I acabam amb imatges espectaculars, podríem dir. Mireu aquestes imatges captades des del satèl·lit Meteosat, on es pot veure les zones de nit i dia, a diferents moments de l'any. Comença des del setembre i és quan el moment connecta directament aquesta línia entre el Pol Nord i el Pol Sud. Seria l'equinoci de tardor i també primavera. S'han publicat avui, però aquestes imatges són de l'any 2010 i 2011. Amb aquestes imatges espectaculars vos deixem. Vagi bé, adeu.